Blanca recorda la seva vida i la dels seus veïns mentre passeja en un viatge pel temps a través del barri jueu de Tortosa. I ho fa cantant, evocant els bons i mals moments de la comunitat jueva, la seua, a finals del segle XV, just abans de ser expulsats de la ciutat i el país. Blanca és un personatge fictici que engloba moltes de les històries viscudes al Call, i ara és també una nova acompanyant per a tots aquells visitants que vulguin conèixer els carrerons estrets i les històries mig oblidades d'un barri amb molta història. Vaig pensar que si les visites típiques que se fan anessin acompanyades o s'integrés tot el que seria un tema de cant, sobretot, el que és el tema del cant sefardí, doncs això faria que la visita guanyés molt més i que realment la gent que vingués aquí sentigués l'essència, no? O sigui, jo el que buscava era una manera de comunicar aquesta essència que sento que hi ha aquí al Call Jueu de Tortosa. Les visites van dirigides a un turisme cultural i familiar. En 2 sessions, mig centenar de persones han acompanyat aquest diumenge a Blanca la Jueva en la seva estrena com a guia. Ha ofert història, interpretació i cant en un recorregut de menys d'una hora pels carrerons i les anècdotes de l'antic barri jueu tortosí.